El Platense Calafell va caure davant el Cornellà per 3-7 en el partit disputat diumenge passat al Jaume Vilamajor. Els de Segur de Calafell van plantar cara a un rival que arribava millor classificat i que va manar en el marcador des del primer instant. El conjunt visitant va demostrar el seu potencial des de l'inici i així ho va deixar entreveure amb 2 gairebé consecutius que agafaven els calafellencs gairebé amb el peu canviat. Tot i això, David Martínez responia amb rapidesa i els de Segur retallaven la diferència. Acte seguit, però, venia un dels moments més complicats pel Platense, després de la segona groga que rebia el seu porter Òscar. Això va obligar un dels jugadors de pista, Leo Mayola, a quedar-se també sota pals fins a final del maig. Aquest factor va minvar les opcions dels de Segur, que es van veure condicionats en els següents minuts. Els barcelonins van tornar a eixamplar la diferència i es tornaven a distanciar en el marcador. Primer, amb una diana de Campos. I acte seguit, era Delgado qui deixava el partit molt complicat pel Platense. Tot i anar remolc, els de Segur van saber contestar amb el 2-4, obra de Saavedra. Un gol que va ser estèril, donat que els visitants seguien insistint i trobant el premi del gol pocs minuts després. Abans del descans, però, els calafellencs van tenir la darrera paraula, amb un gol de Leo Mayola que els permetia seguir vius en el segon temps. A la represa, però, el partit va seguir la tònica de la primera part, amb els visitants mantenint a ratlla els calafellencs que ja no van tornar a veure porteria. Tot i algunes opcions, va ser el Cornellà qui va eixamplar la diferència amb 2 dianes que certificaven la victòria pels barcelonins. Luchamos lo que pudimos. No éramos tantos jugadores tampoco, éramos 8, sin el portero 7. Y a jugar tiempo parado desgasta mucho físicamente, pero bueno, hemos luchado lo que hemos podido. Hemos tenido muchísimas ocasiones de gol en muchos partidos. Nos han penalizado con errores mucho. Hemos perdido por un gol varios partidos y hemos competido todos. Eso sí, hemos competido todos los partidos. A priori podría haber sido bastante más difícil de lo que fue. El resultado marca 8-3 o 7-3 o algo así. Pero realmente con el equipo completo y todas las piezas bien cuadradas podríamos haber hecho mucho más partidos, muchísimo más, incluso ganado. Había empezado bastante alto y poquito a poco, pues a medida que vamos perdiendo, pues el objetivo va bajando. De momento, ahora es la permanencia, porque la parte alta de la tabla ya va a estar complicado que podamos alcanzarla. Ha estado marcado sobre todo por la expulsión. A los 5 primeros minutos ya estamos con un jugador menos y encima el portero. Y bueno, ha sido un partido muy, muy brusco. Si no llegase por la expulsión del portero, hubiera sido disputado hasta el final, pero la expulsión ha sido determinante. Es una categoría primera catalana, es una categoría difícil, que tienes que ir con todo, en cada jugada, en cada momento, y si no vas con todo, a la mínima te marcan, a la mínima te ganan. Hay que ir enchufadísimos desde el primer hasta el último instante. El Platense es queda amb 3 punts a la classificació de la primera divisió catalana i buscarà sortir de la zona de descens en les properes jornades. El proper rival serà el Sant Boi, novament al pavelló Jaume Vilamajor.